voluntaris. Un moment, sisplau, tothom, encara que us vegi bé, se'ns volia fer una fotografia magnífica, magnífica. A veure... Ja la tenim. Bé, doncs per tots vostès, el renaixement gegant. Donem per finalitzada
aquesta festa. No sense abans donar les gràcies a tots els geganters de les colles convidades i els actors i col·laboradors que han ajudat amb el seu treball. Moltes gràcies a tothom. Fins l'any que ve, que ens veurem al Bar de Gegants 2010. Fins l'any que ve.